El termalisme és el punt central de l'estratègia turística de Caldes de Montbui i el pla estratègic del municipi hi ha un punt destacat sobre aquest àmbit, el desenvolupament d'una zona termal a les cremades. Precisament aquest projecte és un dels escollits pels grups de treball ciutadans i tècnics per començar a debatre i que els calderins puguin dir la seva sobre la idea que té al cap l'Ajuntament s'ha parlat de fer una, una zona d'aigües, d'un espai lúdico termal, eh, amb la taula de turisme i amb el sector turístic. És un projecte que, que, que es coneix, el que passa que creiem que és un projecte prou important com per, tenir, per fer un procés participatiu eh, concret i tenint en compte la ciutadania de Caldes de Montbui. Eh, I que no ha d'anar eh, per lliure, sinó que s'ha d'integrar en l'estratègia global de, doncs, de desenvolupament turístic. Si féssim una zona lúdico-termal i prou aïllada del poble de Caldes de Montbuí i no connectada al municipi, no crec que tingués sentit. Les altres dues accions concretes que es començaran a desenvolupar del pla estratègic tenen a veure amb gent gran, educació, ocupació i empresa. I és que la fase de reflexió del pla estratègic ha acabat amb unes 30 accions sobre la taula que es començaran a executar a través de diferents plataformes de participació ciutadana destaca l'obertura d'un procés per estudiar l'amabilitat i l'atenció del municipi a la seva gent gran i un altre sobre el projecte educatiu del poble, que entre d'altres coses preveu la identificació de les necessitats formatives a Caldes i la creació d'un mapa escolar.